toca de una manera molt ràpida presentar a Franciane i dir a Isabel Altaïr aquesta tarda. Ella és la mateixa de Vendrell, és mestra d'educació primària, té també un màster en psicopedagogia i la seva trajectòria professional ha estat com a docent i també com a directiva en equips directius de centres educatius de la província de Lleida. Actualment és assessora LEAP, del Servei Educatiu de l'Urgell, i també és l'orientadora en l'àmbit comunitari del Pla Educatiu d'Entorn Servei de Tàrrega. Desangoixa. Tothom té oportunitats en els estudis postobligatoris. L'Anna Teixidor aquesta tarda ens convidarà a veure tot el ventall de l'àmplia oferta formativa i l'àmplia oferta de diferents camins que poden realitzar els joves un cop han realitzat els estudis obligatoris. Així doncs, desitgem que voteu moltíssim d'aquesta conferència i sense més preàmbul, gràcies. Val, doncs bona tarda a totes i tots. Per mi és un plaer estar aquí presencial, que poques vegades passa, no? Portem un temps sense estar presencials als llocs, així que gràcies per estar aquí presencials. Dir-vos que per mi és el primer cop que faig una lliberació tutorial compartida, així que espero disfrutar-lo i que el disfrutem també vosaltres. També m'agradaria dir-vos que us agraeixo molt la vostra assistència perquè de ben segur que porteu una jornada laboral i bueno, que estigueu aquí demostra que sou persones implicades, no?, en l'educació dels adolescents. Sigueu pares, mares, educadors, educadores, familiars, amics, és igual. Val? Vaig a fer una cosa inèdita que no s'ha fet mai, en format presencial ni en el virtual, que és posar-vos una presentació. Aquesta presentació que ara vaig a obrir, podreu disposar-la quan hagi acabat. Ho dic uns dies, espera aquí. Aquesta presentació la podreu tenir després, bueno, suposo que en uns 2 o 3 dies, quan ja ho tindrem empaquetat tot plegat, i podreu disfrutar de tots els enllaços que us he posat aquí, tots els recursos. I res, espero que aconsegueixi l'objectiu, que és desencoixar-vos i que conegueu totes les oportunitats que hi ha als estudis postobligatoris. D'acord? Mireu, aquesta sessió té diverses parts, val? Té tres eixos principals. El primer eix és contextualitzar. I quan parlo de contextualitzar em refereixo a posar noms i cognoms al que seria l'etapa de l'adolescència. Després contextualitzaríem també amb quin és el present, és a dir, en quin moment de l'actualitat estem vivint. I acabarem amb tots els recursos i coneguem quines són les oportunitats que ens ofereix el sistema educatiu i els recursos ocupacionals del nostre territori i les vies d'accés, òbviament. I el que deia abans, també bo que marxeu amb un nivell d'ansietat, si és així, més baix del que heu vingut. També m'he deixat de dir-vos que si teniu alguna pregunta, m'agradaria que us sentíssim còmodes, tots i totes, per aixecar el braç i preguntar el que us ressoni, el que us vingui de gust, el que us inquieti. D'acord? Anem a la primera diapositiva. Com que és un taller d'acció tutorial, m'he permès el luxe de fer-vos aquesta pregunta. Fixeu-vos que ens situem a l'etapa de l'adolescència. I una de les preguntes, bueno, de les dues preguntes que us faig, si us animo que la contesteu, jo ho anotaré aquí, és què és per vosaltres l'adolescència i quan comença i quan acaba? A quina edat comença i a quina edat acaba? Sí? No fa falta que feu una frase llarga, simplement amb unes paraules és suficient. Si voleu, començo jo i vaig a pensar una paraula que per mi sigui l'adolescència. Doncs per mi és una etapa de confusió. Sí? Algú més vol dir alguna paraula sense por? Provar. Com? Preguntes. No em deixaré el temps a apuntar-ho, eh? Provar, preguntes, caos. Caos. Descobriment. Com? Dubtes. Heu dit provar, preguntes, caos, descobriment, dubtes.
autonomia, canvis, alguna més? Com? Diversió. Qui s'atreveix a dir, més o menys, sobre quina franja d'edat ens movia durant aquesta etapa? Els 25. Els 25? Hi ha algú que pensi diferent, que digui, no és fins als 25. Dels 13 als 20. 12 i 18. Més? Com? Dels 14 als 18. Va, mireu, abans de respondre-vos aquesta pregunta, us passo unes frases, val? I m'agradaria que penséssiu de quan creieu que són aquestes frases. Si ho sabeu, no m'espanteu el joc. I diu, els nois i les noies d'ara estimen el luxe, tenen males formes, desprecien l'autoritat, no respecten els adults i prefereixen el divertiment. Els joves d'avui són uns tirans, contradeixen els pares, demanen el menjar i falten el respecte. De quan diríeu que és aquesta frase? O aquestes dues frases? Estan traduïdes, eh? Però més o menys amb el temps seria... De fa molt temps? Mireu, aquestes frases... Dels anys 70. Mireu, aquestes frases ja les deien Sòcrates, filòsof del segle V abans de Crist, ja les utilitzaven per definir el que seria l'adolescència. Sí? I jo us proposo que reflexioneu i que ens preguntem de si tenim una mirada encara anacrònica. Sí? I de fet us convidaria que us poséssim a les sabates o a la pell dels adolescents. I farem un exercici. Us proposo que aixequeu. Per què ens movem a l'edat que ens movem. ¿Vale? És a dir, l'adolescència comprendria l'edat dels 12-13 anys aproximadament fins als 23 o 24, com has dit tu, efectivament. Des de la visió de la neurociència això s'explica per què. Això imagineu-vos que és el nostre cervell. ¿Vale? Aquesta part d'aquí baix seria el cervell reptilià, que és una part molt antiga on s'hi emmagatzema la part més instintiva, la part més animal. ¿Vale? I la tenim tots i totes. Sexualitat formaria part d'aquesta part instintiva. La part aquesta, que és la part del cervell límbic, seria la que acumula totes les emocions. Val? I aquesta també la tenim molt activa. I la part aquesta, que seria els tics, serien com les diverses capes que ens anem posant a mesura que ens anem fent grans, transitant cap a la vida adulta, per tenir el lòbul prefrontal, tota la part del raonament. Val? I aquesta part, aquestes capes, no queden del tot tapades fins que no tenim 22-23 anys, a vegades fins i tot 24. És a dir, l'etapa de l'adolescència és una etapa que es caracteritza, que ara ho veurem, entre altres coses, perquè la part aquesta del raonament, sí, no hi és fins que no tenim 23 o 24 anys. Per tant, quan nosaltres demanem a un infant o demanem a un adolescent que tingui raonament, que reflexioni, és molt complicat. Perquè aquesta part del meu còrtex no està desenvolupada, sí? Jo a vegades els dic als pares i a les mares, els dic, estem demanant coses impossibles. Podem regular aquesta part, podem regular aquesta, podem alfabetitzar-nos en aquesta part d'educació emocional. Però aquesta part no està prou madura. Per tant, estem demanant a vegades que un elefant salti una tanca. Pareix impossible, no? Val. El que us deia abans, aquest sentit tots bé, no cal que agafi el micro, l'agafo, sí, és que em costa una mica parlar amb el micro. Va, doncs jo us proposo que us poseu a les sabates dels adolescents. Va? I és possible que us costi una mica, perquè porteu molts anys siguin adults. Vale? Els que són adolescents els resultarà fàcil, però nosaltres, que som adults, tenim tendència a tenir una visió molt des del que jo necessito com a adult, més que el que pugui necessitar aquest adolescent. Per tant, cada vegada
que ens puguem relacionar amb un adolescent, fem l'exercici aquest que us he explicat, va? De pensar, és capaç de tenir una reflexió apta amb el que li estic demanant? Puc fer aquest exercici? Va, i seguim. Mireu, més idees de context. Aquí he volgut posar una o diverses característiques que, segons Fran Rojas, que és un autor que parla de l'adolescència, defineix el que seria doncs, l'adolescent. Fixeu-vos que posa que l'etapa de l'adolescència és una etapa plena d'oportunitats. Després també ens parla de que és una etapa on el cervell de l'adolescent està en plena construcció, com us he explicat abans. I ens diu que té la necessitat de buscar el plaer. Sí? Té la necessitat de generar la dopamina. La dopamina és un neurotransmissor que es troba dins del nostre cervell i que fent exercici, menjant un plat que ens agradi molt, nosaltres el generem, generem aquesta dopamina. Doncs els adolescents tenen la necessitat de buscar aquest plaer constantment. Sí? Per tant, podríem dir també que busquen la gratificació de forma molt més ràpida. I hi ha un alt grau d'impulsivitat, perquè no hi ha el terme mig, és a dir, pensen i executen. No tenen la capacitat, la podrien tenir si nosaltres els ajudem, no? Amb preguntes de despertar, no? Però no tenen la capacitat de que hi hagi un punt intermig entre el pensar i executar. Sí? Necessiten reafirmar-se constantment, cert, perquè estan doncs, provant encaixar, pertànyer a un entorn, que a vegades és hostil aquest entorn. Per tant, s'estan creant el seu personatge. Sí? Des del punt de vista de la psicologia, el personatge és, diguéssim, la mascareta que nosaltres ens anem construint al llarg de la vida per poder encaixar, per poder sobreviure d'alguna manera. Doncs ells estan constantment reafirmant-se amb el seu tipus de personatge, amb la seva personalitat. Val? I no hem d'oblidar doncs, que estan en una fase plena de canvis hormonals. I aquests canvis hormonals impliquen directament amb la part emocional. I és evident, la part física la tenim molt clara, però la part emocional també l'hem de tenir en compte. Sí? Hi ha baixa percepció del risc, cert. Com que no poden anticipar-se a moltes conseqüències, hi ha poca reflexió, ara sona una mica malament quan dic això de poca reflexió, però és cert, no es poden anticipar a què passarà. Sí? Per tant, tenen una percepció baixa del risc. Tot això pot predisposar a que moltes vegades vulguin buscar el límit, no? De què passa si faig això? I aquí entraríem en el món de les drogues, en la sexualitat, el descobrir què passa, no? Predisposar-nos a veure què és aquesta experimentació amb tot el que tenim al nostre entorn. Va? També hi ha una altra de les característiques que és important tenir en compte, que és que són altament altruistes. Va? És un potencial molt important, l'altruisme. I si el sabem desenvolupar en el bon sentit, doncs es poden fer coses molt xules. Sí? Què més? Què hem de fer nosaltres com a adults? Doncs mireu, l'altre dia en parlava amb companyes que també tenen fills adolescents i em deien, ostres Anna, què podem fer nosaltres per ajudar-los, per acompanyar-los? Jo no tinc un llibret, una llibreta màgica amb instruccions, però sí que penso que com a adults hem d'estar suficientment a prop per estar disponibles per quan ens necessitin, però no molt a prop, perquè a vegades aquest a prop ens pot confondre, no? I acabar pensant que són els nostres companys, no? Els nostres col·legues. Això tampoc és positiu, val? Perquè a vegades es pot portar a fer coses que potser no faríem, no? Per agradar a l'adult. I doncs estar prou disponibles amb un sentit prou equilibrat, és a dir, posant els límits, perquè els límits són importants i els portem des de que estem al ventre de la nostra mare, i fer-ho d'una forma amable. Jo sempre dic el mateix, ens hem de moure entre dues caselles, entre la firmesa, el límit, perquè és important, és com un pastís, no? Si no hi ha límit, no puja aquell pastís. I l'altra part, que seria l'amabilitat, el respecte. Jo crec que aquesta seria una de les combinacions perfectes per poder acompanyar els adolescents. Fran Rojas també deia, i també diu, que si no fos per l'adolescent que confronta, no tindríem l'espècie humana que tenim. Per tant,
és necessària aquesta confrontació, és necessària aquesta experimentació per poder transitar cap a la vida adulta. Sí? Val. Un altre llibre que penso que és interessant, que us apunteu, si us l'apunteu, si no, no passa res, és Eva Bach. Val? Eva Bach també ens parla dels adolescents, el seu llibre Adolescent és que maravilla. I ens parla de que l'adolescent transita en aquesta etapa experimentant i florint. Sí? I se l'ha de deixar experimentar, ha de deixar que s'equivoqui, ha de deixar que es frustri, ha de deixar que s'enamori, ha de deixar que passi por. Tot això és necessari per poder arribar a una vida adulta. També us diria que hi ha un resum de les xerrades sobre habilitats parentals d'adolescència, que estan penjats a YouTube, que els ha fet la Lluïsa Solsona, que penso que són molt, molt interessants, i que els trobareu si cliqueu a damunt d'aquesta imatge d'aquest avell florit. D'acord? Seguim amb més idees de context. Mireu, com he dit abans, la mirada que puguem tenir cap a l'adolescent farà que puguem fer un acompanyament millor o pitjor. Sí? I aquí us he posat el model de desenvolupament positiu de l'adolescent. Aquest model és un model que ja fa temps que existeix, que en parla Oliva, i que integra els tres models anteriors. Val? Començaríem pel model del dèficit, que seria un model que està centrat sobretot en el que seria la part on només veiem els riscos de l'adolescent, no? Veiem la part més negativa, en què es pot fer mal, en què pot tenir por. Val? Que hi és, i l'hem de tenir en compte. Val? I després tindríem el model de competències, que seria un tipus de model que ens comportaria reflexionar al voltant de com prendre la millor decisió, no? És a dir, davant d'una adversitat, com podem ajudar-lo a que prengui les decisions correctes. Sí? És a dir, fer-lo competent, d'alguna manera. I el model de resiliència és quan accepto que hi ha uns certs riscos, però també hi ha mecanismes de protecció, de sobreviure. I el que seria el DPA, desenvolupament positiu de l'adolescent, englobaria tots aquests models. D'acord? Jo penso que és un model molt interessant i si teniu ganes d'aprofundir una mica més amb aquest model del DPA, jo us aconsello que mireu una xerrada, fixeu-vos, si us porta informació, que clicant a damunt del minutet i ens direu, que va organitzar Llavors de Vincles i Aspid. Val? És una xerrada on parlen això, de la mirada aquesta positiva de l'adolescent i a més dels consells pràctics, val? Perquè jo ara no entraré a aprofundir molt més en això. Res, recordar-nos això, que la mirada que puguem tenir cap a l'adolescent farà que pugui ser una persona transformadora a la vida, val? I no que tingui certes creences limitants. Val? La nostra mirada és crucial en tot això. Val. Més idees de context, com us deia abans. Quina és la realitat? Quina és la realitat que tenim ara? Fico tenim en plural perquè aquesta realitat la tenim tots. I a vegades tenim tendència a posar especialment la responsabilitat als adolescents perquè canviïn aquest món. I aquest món és de tothom, no només és d'ells, no només hi ha només el canvi, sinó que l'hem de generar entre tots. Val? I us he posat una mica, doncs, una mica allò que es diu els clichés, no? Els clichés, el que és més típic. He posat que som una societat que gira al voltant de l'estil i això és molt evident. Sí? I té una part bona i una part que potser no ho és tant. I aquí tenim el meu company, que fa poc va fer una xerrada sobre viure en l'era digital i crec que va ser molt interessant perquè ens parlava de com tenir l'equilibri, sempre parlo del mateix, no? L'equilibri entre el que seria la fòbia, les noves tecnologies, perquè hi ha pares i mares que estan a l'altre extrem, no? Que tenen por i no deixen que els seus fills accedeixin a les pantalles, i l'altre extrem que seria lliurement accedir a les pantalles sense cap tipus de límit. I el que diem sempre, busquem un terme mig. I amb això no vull dir que ara que estem en aquesta societat de les noves tecnologies no tinguem un pes important o una intoxicació, perquè la paraula potser seria aquesta intoxicació, o un bombardeig constant, perquè això és així, de missatges. I això ho hem de tenir en compte.
en el nostre context. Què més? Important, no té res a veure la tria d'estudis d'ara de fa 20 anys. Va? Després us ensenyaré una foto que ho il·lustri perfectament. Fa 20 anys era molt més fàcil. De fet, la frase era, o estudies o treballes. Sí? I no hi havia la flexibilitat que té el nostre sistema educatiu. I fins i tot m'atreviria a dir que encara ara hi ha un excés de credencialismes. L'accés aquest, o sigui, tothom busca tenir molts títols. I després veurem que això no és tan important. Sí? Estem, segons diuen els experts, i és així, perquè si obrim una mica els ulls, veurem que estem en una crisi del model econòmic. Sí? Estem en una crisi del model econòmic que ens porta a començar a obrir la mirada cap a què podem fer perquè el nostre món sigui més sostenible. Perquè si no ho fem, si continuem consumint al ritme que ho estem fent ara, el món acabarà sent una pansa. Per tant, alerta amb això. I finalment, les crisis periòdiques cada cop són amb més intensitat. Sí? Hi ha un autor que ens parla, Arcadi Olivera, si no m'equivoco, que ens parla de que cada cop tenim més crisis. I aquestes crisis es donen tant al llarg com amb la freqüència, no? Amb la intensitat i la periodicitat. I no ens podem deixar, no podem deixar de banda que tenim unes barreres estructurals. I quan parlo de barreres estructurals, em refereixo a que no tots partim de la mateixa casella de sortida. Per exemple, l'altre dia escoltava, em sembla que va ser la ràdio, que deien, que afirmaven un 10% d'homes empresaris, o més dones empresàries, de que no acceptaven, no contractaven segons quines persones perquè tenien una orientació sexual fora de la norma, no? I jo penso que això és molt greu, però encara ens movem dins d'aquestes barreres estructurals, dintre d'aquestes desigualtats socioeconòmiques. I tot això té un pes important i no ho podem obviar. Passarem a una part més lluminosa, perquè estic una mica negativa, fixeu-vos, que no es veig els problemes, però no, ara canviem. Què podem fer nosaltres? Doncs una mica el que deia abans, no? Potser ha arribat el moment de no adaptar-nos al que tenim. Fixeu-vos que els nostres padrins, i això és així, ens diuen, bueno, l'important és adaptar-se als canvis. Jo us diré que no ens hem d'adaptar als canvis, que comencem a generar canvis, que transformem tot això d'aquí. Sí? Però no ho fem només posant la responsabilitat als joves. Nosaltres també tenim un paper important i podem contribuir de moltíssimes maneres. El primer que podem fer és entendre com funcionen les trajectòries educatives. I ara anirem a parlar de trajectòries educatives. Què són els itineraris educatius o trajectòries de vida? Val. Mireu, una cosa important que us heu de portar cap a casa és que actualment els itineraris educatius o trajectòries de vida, perquè es pot dir de moltíssimes maneres, no només es mesuren al llarg de la vida. És a dir, vaig a posar un exemple. Vaig anar a la llar d'infants, jo com a Anna, val? Cadascú es construeix la seva pròpia, el seu propi trajectori, la seva pròpia trajectòria o itinerari de vida. Vaig anar a la llar d'infants, vaig anar a un centre de primària, me'n vaig anar a l'institut de secundària, vaig fer els meus estudis de postobligatori i després me'n vaig anar a treballar. Val? Aquesta trajectòria, si només la mesuro al llarg, m'estic perdent moltíssima informació. És important que quan mirem les trajectòries que portem o que estan dissenyant els nostres fills, tinguem en compte que no només es mesuren al llarg de la vida, sinó a l'ample. I quan em dic a l'ample, em refereixo a totes aquelles activitats que es fan fora de l'àmbit lectiu. Sí? Aquelles competències que es troben fora de l'àmbit lectiu. Perquè jo puc estar a la casella que em pertoque, puc estar fent un quart d'ESO perfectament, però moltes de les competències que estan a fora, fent voluntariat, fent una activitat esportiva, fent qualsevol altra cosa que es pugui donar fora de l'entorn lectiu, són competències que només es pot trobar fora. Per tant, quan us parlin de trajectòries educatives, obriu i eixampleu la mirada. No us quedeu només al llarg, quedeu-vos també a l'ample. Sí? Què més? Els itineraris ja no són continus. Fixeu-vos, he posat aquí uns exemples. Naixem, morim. Primària, secundària, postobligatoris, feina. Parella, primer fill, segon fill i nens.
Ara mateix, les trajectòries ja no són contínues i no tenen per què ser contínues. Poden ser discontínues i igualment ser exitoses. Sí? Fixeu-vos que us he posat dos imatges que per mi són molt importants. I als joves així els explico. Abans et situava o bé en una ruta o en un sendero. Anàvem cap aquí o cap allà i no teníem més opció. Ara mateix ens situem aquí. Al mapa subterrani, al mapa de metro de Tòquio. Fixeu-vos quantes línies tenim. Podem passar de la línia verda a la línia vermella i tornar a la verda i fer una parada i no passa res. I això és important per desangoixar-nos. No existeix un únic camí, hi ha molts camins per explorar. És important que en el moment en què ens trobem ens preguntem si allò que estem fent realment ens apropa al que ens agrada. No el que ens agrada fer, sinó el que ens agrada de veritat. Sí? I no hi ha fracàs. No hi ha fracàs, hi ha oportunitats. L'error és allò que m'aproxima al que sí que sé, al que realment sé fer. Em permeteu que us expliqui un conte? Escolta, i tant. Coneixeu la moneda del tapet? No? Imagineu-vos, sí? Sí, eh? Mireu, imagineu-vos que tenim una moneda, val? Perquè tots la tenim, aquesta moneda. I aquesta moneda és el talent. I de talents n'hi ha de molts tipus. És a dir, no només tenim un talent, segurament en tenim molts. Imagineu-vos que tenim una moneda i aquesta moneda cau a terra i queda atrapada. Queda atrapada entre mig d'una escletxa. Què li passarà amb aquesta moneda amb el temps? Què li passarà? Arrugallarà, es deteriorarà. I segurament aquesta persona que tenia aquesta moneda també perdrà el seu valor. En canvi, si aquesta moneda que tenim a la nostra mà, perquè tots la tenim, la col·loquem al lloc adequat, què li passarà? Que segurament podrà ser molt competent, que segurament podrà brillar i al seu entorn aportarà moltíssimes coses. Què vull dir amb això? Amb això vull dir que tots tenim un talent o diversos talents, sí? Que cal trobar el lloc adequat per saber. I amb això, doncs em quedaria que és important que ens coneguem bé, sí? I que no ens quedem amb la imatge més superficial del que sé fer, perquè el que sé fer és molt productiu, ve molt del produir, no? Del que sé fer, sinó què és el que m'agrada, què és el que jo en aquell moment puc desenvolupar. I se'm dóna bé i no el deixo fer. Sí? Més coses. No conec a ningú, i això és important que marxeu amb aquesta idea, que no tingui cap talent. Sí que és veritat que conec persones que aquesta moneda s'ha quedat atrapada. Però tothom té algun o diversos talents. Sí? Continuem. Preguntes i respostes que jo m'he anat apuntant quan vaig als instituts. Vaig a fer un mòdul d'orientació i aquestes són les preguntes que acostumen, de fet pot ser que alguns de vosaltres també us les feu encara. Són preguntes i respostes que encara segueixen fent els adolescents. Amb què sóc bo o amb què sóc bona? Amb què sóc bo o amb què sóc bona? Doncs mireu, autoconeixement. Autoconeixement, qui sóc, què vull, què m'agrada, amb qui vaig, amb qui passa el meu temps. Fem aquesta revisió, preguntem-nos-hi. Com puc saber? Doncs l'única manera de saber que sóc bo o que sóc bona és actuar. Movent-me, atrevint-me, equivocant-me, provant. On he d'anar? Doncs on pugui desenvolupar els meus talents, les meves intel·ligències. I a vegades pot passar també que estiguem en algun lloc on de les 10 competències que jo pugui tenir, en aquell moment només tingui consciència de que és aquella o aquell és el meu talent. I els altres 9 no sàpiguen que els tinc perquè en el lloc on estic, doncs no els estic desenvolupant. Com fer que els altres sàpiguin lo bona que són o lo bo que són? Això se'n diu marca personal. D'alguna manera seria l'amplificador per donar a conèixer a la gent què és el que a mi se'm dona bé i donar visibilitat. Fixeu-vos que ara tenim mil maneres de donar visibilitat. Serveix per estudiar això? Moltes vegades em diuen, però Anna, tot això que estem fent serveix per alguna cosa? Perdó, m'he equivocat.
Serveixo per estudiar? Jo serveixo per estudiar és una pregunta que segurament ens hem fet moltes vegades a nosaltres mateixos i fins i tot quan hem parlat amb companys i companyes. El meu fill serveix per estudiar? Doncs pues jo no sé si el seu fill serveix o no per estudiar. Però hi ha una cosa que sí que la sé, que és que tots i totes servim per aprendre. I hi ha moltíssimes maneres d'aprendre. No sempre hem d'estar sentats en una taula. I això em servirà per alguna cosa? Això que estic fent ara matemàtiques em servirà per alguna cosa? Doncs sí. Tot serveix per alguna cosa. Em serveix per estimular. A part d'això, també els explico que no subestimem la memòria, perquè la memòria és la base de la creativitat. Fixeu-vos que quan nosaltres emmagatzemem a dins del nostre cervell tots aquells continguts o conceptes a dins del nostre cervell, en un futur, si nosaltres anem obrint aquests calaixets, podrem construir, podrem crear, podrem ser creatius. Per tant, no subestimem a la memòria, perquè és la base de la creativitat. I on arribarem? Doncs, bueno, ja he dit abans que no tothom parteix de la mateixa línia de sortida, però cadascú posa la motivació i les ganes. No hi ha linealitats. Existeixen discontinuïtats, i les discontinuïtats també són positives, també són exitoses. I tinc por a equivocar-me? Doncs naturalment que tenim por a equivocar-nos. Si no, us diria que sou persones que o bé no teniu cap més sortida, que heu d'acabar fent així, i no teniu cap més camí, o bé, doncs, sou persones, entre cometes, poc intel·ligents. Sí? La por és un tret d'intel·ligència, ens ha ajudat a sobreviure. I s'ha de validar. És una emoció que s'ha de validar. Continuem. Coneixeu els objectius de desenvolupament sostenible? Alguns coneixes, els ha sentit, els ha vist per la tele, els ODS. Els ODS són els 17 reptes que la humanitat s'ha proposat per resoldre. Mireu, tenir els ODS a mà ens permet, per una banda, poder focalitzar, sí? I ara us explicaré quin exercici podem fer, i per altra banda ens ajuda a desangoixar-nos, perquè a vegades em trobo alumnes que estan a quart d'ESO i que no tenen massa clar cap a on volen anar, quin itinerari va fer. Jo els dic, poseu-vos els ODS davant i escolliu 3 ODS i els hi poseu un cor, que seran 3 objectius que de ben segur, a mesura que us anireu fent grans, a la vostra feina hi podreu contribuir d'alguna manera o us hi podreu dedicar. I 3 caretes somrients amb 3 objectius que diguis potser no m'hi dedicaré plenament, però els tinc allà presents. I la resta, fora, perquè no ajuden a focalitzar. I a vegades em diuen, home, Anna, perdó, dona, Anna, si jo agafo l'objectiu de desenvolupament sostenible número 4, que és educació de qualitat, vol dir que hi ha de ser mestra? Doncs no, no tens per què ser mestra. Però sí que pot ser que el lloc on estiguis treballant, a les persones que arribin, els puguis instruir, els puguis ensenyar què és el que estàs fent. O el número 9, que és indústria, innovació i infraestructura. Si jo agafo el número 9, he de ser enginyera de camins? Doncs no, possiblement hauràs de crear, hauràs de generar, però no tens per què ser enginyera de camins. De fet, us diré que hi ha moltes professions, i això ja ho sabeu, que encara no existeixen. Mireu, us explico una anècdota que ens van explicar fa poc, l'Arantxa Ruiz, que és la que amadora aquesta idea dels ODS, de practicar-la amb els alumnes, i ens va explicar una anècdota molt curiosa que fa gràcia. Ens deia que... Coneixeu l'aplicació de Pokémon Go? La coneixeu, no? És una aplicació de mòbil, de realitat augmentada, on tu vas pel carrer, baixes l'aplicació, vas pel carrer, i aleshores has d'anar capturant Pokémons. Sí? Aquí ho explico bé, jo n'he jugat, eh? Però m'ho han explicat. Doncs resulta que el senyor que va crear aquest algoritme no sabia que estava contribuint a l'objectiu de desenvolupament sostenible número 3, amb el de salut. Les persones que tenen diabetes tenen pujades i baixades de sucre. Doncs els metges i les metgesses que tracten amb pacients amb diabetes recepten aquesta aplicació de mòbil.
Aquesta persona, quan va crear aquest algoritme, ben poc sabia que contribuiria amb aquest objectiu de desenvolupament sostenible. Va, seguim. Aquí us he posat totes les opcions. Com? Els fa caminar, perdoneu, no ho he explicat. Clar, és que no us va tan Pokémon Go. El que té de bo aquesta aplicació és que et fa caminar, et fa anar a buscar els Pokémons. Clar, t'obliga a caminar, llavors el nivell de sucre baix. Sí. Va, mireu, amb aquesta diapositiva us he posat tota l'oferta educativa que tenim a nivell de sistema educatiu. I jo us diria que guardéssiu a la pestanya del vostre ordenador la web de la tria educativa, perquè hi és absolutament tot. A partir d'aquesta diapositiva, tot el que veureu ara hi és tota la tria educativa. Sí? La pàgina web de la tria educativa. Val. Aquí us he posat el mapa del sistema educatiu, és a dir, tot això que us he ensenyat abans, com es tradueix? Perdoneu un moment, estic passant molt del temps perquè no m'he posat cap rellotge. Hi veig algú que està com cansat. I quan us veig i penso, uai, potser us estic avorrint, eh? No? Vaig bé? Tres quarts. Sí? Vale, gràcies. Vale, mireu, aquí us he posat el mapa del sistema educatiu i m'agradaria que us quedéssiu amb una dada, que és aquest 6%, que està aquí en vermell. I és que fa poc virtualment vam accedir a una xerrada que feia la Cambra de Comerç de Barcelona i el president de la Cambra de Comerç, que en aquell moment era el que portava la presentació, ens va dir, sobretot, expliqueu a les famílies i als adolescents que només, atenció, només un 6% de les persones que acaben acreditant l'educació secundària obligatòria, l'ESO, només un 6% aconseguiran trobar en un futur proper. En un futur proper, una feina que sigui digna, un sou i un salari digne. I ja sabeu com estan els sous. Per tant, important, no ens quedem només amb l'ESO, perquè ens costarà moltíssim trobar feina. Va, fixeu-vos, aquest seria el mapa del sistema educatiu. Ens situaria a l'educació secundària obligatòria i en cas de no tenir l'ESO, podríem anar amb un PFI. Va? Aquests estudis, que després explicarem, em permeten accedir de l'ESO sense tenir-la, de quart d'ESO, 16 anys, d'un PFI cap a un cicle formatiu de grau mitjà o bé cap a ensenyaments de règim especial. Ara potser us sonarà xino, després us ho explicarem. Si no tinc l'ESO i ja preveig que no l'acabaré tinguent, puc fer una prova d'accés i accedir a un cicle formatiu o a un ensenyament de règim especial. I si tinc l'ESO, doncs directament puc accedir a un cicle formatiu. També puc accedir a un batxillerat. D'un cicle formatiu de grau mitjà, puc accedir directament cap a un cicle formatiu de grau superior. En aquest cas serien 2 anys, després entrarem més al detall, i 2 anys més amb un superior, i d'aquí cap a la universitat. Si me'n vaig cap al batxillerat, doncs després del batxillerat ja sabeu que s'han de fer unes proves d'accés, que són les PAU. O l'altra opció, que hi ha gent que també ho fa, és després del batxillerat anar-se'n a un cicle formatiu de grau superior. Per què ho fan? Mireu, la diferència entre anar a un cicle formatiu de grau mitjà o anar a un batxillerat un cop acabo l'ESO és bastant clara. I és que si jo accedeixo a un batxillerat, aquests estudis m'acrediten per accedir a uns altres estudis. Però en cap cas em professionalitzen. En canvi, si jo accedeixo a un cicle formatiu de grau mitjà o un ensenyament de règim especial, aquests estudis em professionalitzen. És a dir, em permeten tenir un títol de tècnic o tècnica, que em professionalitza en uns estudis. Sí? En un perfil concret. Va, més coses. Important això. Si hi ha algú que coneix amb alguna persona que ja preveu que no acabarà acreditant l'ESO o que vol continuar els seus estudis, la prova d'accés que us parlava abans, que permet accedir a cicles formatius de grau mitjà, s'ha de fer ara, aquesta setmana, la preinscripció del 14 al 24 i la prova d'accés és el dia 5 de maig. Va? Segueixo. Anem al batxillerat.
El batxillerat, com he dit abans... Ui! Va, seguirem tirant per aquí. El batxillerat es pot cursar de diverses maneres. Es pot fer en format presencial, és a dir, un centre educatiu, o també es pot fer a distància a través de l'IOC, l'Institut Obert de Catalunya. Hi ha molta gent que això no ho sap i és important destacar-ho. I si hi ha gent que està estudiant, sí? Hi ha gent que està treballant, doncs també pot fer el batxillerat nocturn, que també ens ho permeten. El batxillerat, com he dit abans, són estudis superiors que ens preparen per accedir a uns altres estudis. Normalment ens situem entre 16 i 18 anys i hi haurien aquestes tres modalitats actualment. La d'Arts, Ciències i Tecnologies, Humanitats i Ciències Socials. Llavors, aquestes modalitats tenen la seva part comuna, que seria comuna a totes les modalitats, una part comuna d'opció, que dependria de la modalitat que jo he agafat, una específica, que cada centre tindria les seves, el Costa Freda té les seves, el Pedrolo té les seves, i així, tots els centres. Un treball de recerca, que és el que té un pes d'un 10%, i finalment la selectivitat, que quan anem a selectivitat tothom pensa en les ponderades. Jo no entraré en detall, perquè demà justament hi ha una taula rodona de batxillerat i s'entrarà una mica més en detall i fins i tot es parlarà de forma bastant superficial de quines són les novetats en el camp del batxillerat. Jo avui us he posat una diapositiva. Està pendent que surti la resolució, però sí que penso que és important que ens la mirem. Aquestes serien les noves modalitats del batxillerat. Teníem abans els arts, la modalitat d'arts, que en aquest cas es bifurca, hi ha dues modalitats d'arts, ciències i tecnologies, que aquesta ja la tenia, i humanitats i ciències socials, i apareix una nova modalitat, que és aquesta, la general. Poso que està pendent que surti resolució perquè no se sap si s'implementarà aquest any, si es farà a tots els instituts, no ho sabem encara, estem pendent. Però sí que la cosa apunta a que el batxillerat sigui molt més flexible i que pugui accedir més gent i que d'una modalitat puguis fer assignatures d'una altra modalitat. Jo penso que això és molt positiu, perquè abans, quan ens situàvem en una modalitat de batxillerat, ens professionalitzàvem, ens encasillàvem molt. Si érem científics, només podíem agafar assignatures del que era científic i tecnològic. En canvi, si era de socials, només podia accedir a determinades carreres de socials. Ara ja no. El sistema ens permet aquesta flexibilitat, i això és molt positiu. També existeix la doble titulació. La doble titulació és, en 3 anys, treure 2 títols, un que seria de batxillerat i l'altre d'uns ensenyaments esportius o bé un cicle formatiu de grau mitjà. En aquest cas, aquí a Ondara, tenim la doble titulació, que és el batxillerat artístic o d'arts, més un cicle formatiu de grau mitjà. A veure si ho dic bé. Ara no me'n recordaré. Us recomano que entreu a la guia i que el mireu. Assistent al producte interactiu, si no m'equivoco, que sí? Doncs aquesta doble titulació té una cosa molt bona, que és que ens dona la titulació del batxillerat per poder accedir a altres estudis superiors i, a més, ens professionalitzen amb el títol de tècnic o tècnica. Després també tenim el batxillerat o batxivac. No us el pronunciaré en francès perquè tinc un francès bastant nefast. El batxillerat o batxivac té un terç de les assignatures en francès i un cop l'hem acabat, doncs ens doneu certificat que tenim una molt bona competència en aquesta llengua. Hi ha algunes assignatures que també es fan en francès. I finalment tenim el batxillerat internacional, que és per persones amb alt rendiment. El pes de les hores és molt més alt que el batxillerat habitual i quan acabem accedim directament a la universitat. Hi ha gent que em diu, el batxillerat internacional és aquell que es fa fora? No, és el batxillerat que et permet accedir directament a la universitat i que és per persones amb un rendiment. Si jo porto una molt bona mitja de batxillerat, jo sé que puc anar a aquest batxillerat internacional. Sense selectivitat, sí. Aquí a Llavors, a Lleida, hi ha un centre que et prepara, que té aquesta oferta educativa del batxillerat internacional. I seguirem amb els ensenyaments de formació professional. Fixeu-vos que s'ordenen amb el que us deia abans, PFIs,
sí? Programes de formació i inserció, itineraris formatius específics. Aquest que veieu així en puntets és novetat de l'any passat. Són els cicles formatius de grau bàsic. Sí? Després tenim els cicles formatius de grau mitjà, que aquests els coneixen de tota la vida, i els de grau superior. I atenció, novetat, també de l'any passat, tenim els cursos d'especialització, que ara s'ha posat de moda, dic que són els màsters de l'AFP. Anem a veure com són. Començarem pels PFIs. Els PFIs són voluntaris i estan pensats per a joves entre 16 i 21 anys, que no tenen l'ESO, no han acabat els seus estudis graduats en ESO, i volen continuar el sistema educatiu. Doncs els PFIs els permet continuar el sistema educatiu i els dona la possibilitat també d'acreditar una competència professional de nivell 1. Després explicarem què vol dir això de competència professional de nivell 1. N'hi ha de diferents tipus, s'ordenen de diferents maneres, s'organitzen de diferents maneres. Per exemple, a Tàrrega tenim un PTT, un pla de transició al treball, que és de comerç, i dos PFIs, un de manteniment i l'altre que és d'informàtica. També s'inscriuen en famílies professionals i tenen una cosa molt bona que abans no passava, que és que quan jo acabo un PFI puc accedir directament a un cicle formatiu de grau mitjà sense haver de fer prova d'accés. Aquí us he posat les famílies professionals que tenen els PFIs i quan entrem a dins d'una família professional se'ns desplegue tots els programes que podem cursar. És a dir, que quan jo acabo un PFI a nivell de titulació soc auxiliar tècnica en comercialització de productes i logística. Auxiliar, més el nom. Què més? Els IFES. Els IFES o itineraris formatius específics. Aquests estan adreçats a alumnat entre 16 i 20 anys que tenen algun tipus de discapacitat lleu o moderada. Han de tindre un dictamen que ho acrediti i la finalitat d'aquests estudis és que incrementin la seva autonomia personal. Introduir-los en el món, en el camp social, incluir-los de forma poc a poc amb el que seria la transició a la vida adulta i, a més, la durada és de 4 anys. No fa falta que tinguin l'ESO o poden tenir l'ESO. Aquesta és una novetat que justament parlàvem l'altre dia en un curs perquè tenien dubtes. Doncs jo us he de dir que no fa falta que tinguin el graduat en ESO i si ho tenen tampoc passa res. Aquí us he posat alguns. Aquí a Mollerussa tenim aquest, auxiliar en cura d'animals i espais verds. I l'any passat van treure aquest, auxiliar en serveis de restauració. Bé, els cicles formatius. Com he dit abans, hi havia els cicles formatius de grau bàsic, crec que estava en línies discontinues, els cicles formatius de grau mitjà i els de grau superior. S'agrupen en 26 famílies, que ara les veurem, i a més, quan jo he superat un cicle formatiu de grau bàsic, soc auxiliar tècnic en... Quan he acabat un cicle formatiu de grau mitjà, soc tècnic en o tècnica en, i quan he acabat un cicle formatiu de grau superior, soc tècnica superior en... S'estructuren en mòduls professionals i tenen una durada aproximadament de 2 cursos. Abans m'he deixat de dir-vos una cosa, és que vaig sense guió ja. Els PFIs tenen una durada d'un any, 1.000 hores. Els cicles formatius de grau mitjà o grau bàsic són de 2 anys. En aquests 2 anys hi ha una part que és el currículum, diguéssim, a centre, i una altra part que és fer-la en pràctiques en una empresa. Seguim. Cicles formatius de grau bàsic, que són aquells que us deia amb puntets, estan adreçats a persones que ja preveiem que no acabaran els seus estudis de l'ESO, estan a tercer d'ESO, perquè han d'estar situats més o menys a tercer d'ESO o excepcionalment haver cursat un segon, i que el Consell Orientador, el mateix centre, amb persones que fan una orientació, et diu que ja preveuen que aquella persona necessite algo que sigui molt més pràctic que el que se li està oferint al centre educatiu i li recomanen que vagi a fer un cicle formatiu de grau bàsic. Quan acabi, aquesta persona obté el graduat en educació secundària obligatòria, és a dir, en ESO, té el graduat de l'ESO,
I això li permet accedir a un batxillerat, que també pot accedir, o a un cicle formatiu. Va? I, me deixava important, acredite un certificat de professionalitat de nivell 1. Després explicarem què vol dir això. Quina és l'oferta per a aquest curs? El curs passat teníem aquests cicles informàtics de grau bàsic. Aquí tenim el que s'està fent a Cervera, que és informàtica per a oficina. Es va crear l'any passat. I aquesta és l'oferta, la nova oferta per a aquest curs 2022-2023. Val, cicles formatius de grau mitjà i grau superior. Aquestes serien les famílies professionals. I jo us diria que si teniu clar que voleu anar a un cicle, que no us quedeu només amb les que us criden l'atenció, sinó que entreu a totes les famílies, perquè a vegades entrar en activitats físiques i esportives, per exemple, pot ser que no em cridi l'atenció, però un cop a dins veig algun cicle formatiu que dius, doncs mira, el posaré a la llista, perquè qui sap. Cursos d'especialització. Aquests serien els màsters que us comentava de la FP. Què em permeten? Em permeten que si he acabat un cicle formatiu de grau mitjà o de grau superior, per tant, soc tècnic o tècnica superior, em permeten aprofundir en coneixements. I la durada d'aquests cursos específics, perdó, d'especialització, és entre 500 i 720 hores. I un cop he acabat, doncs, bueno, jo soc l'especialista en doncs fabricació intel·ligent o especialista en forneria i brioixeria artesanal. Aquests són els que sortiran, encara no ha sortit això, encara no ha sortit a la tria educativa, està pendent de sortir, l'oferta per aquest curs 22-23. Va, ja acabem, eh? Els ensenyaments de règim especial són els estudis que us comentava abans, que formen part, diguéssim, d'un règim diferent als que seria la FP, i per accedir-hi doncs necessitem una prova específica, que no és complicada. Va? Si algú té dubtes de si és complicada o no és complicada, jo li diria que entres a la tria educativa, que hi ha uns vídeos, uns tutorials magnífics de com són aquestes proves. Els ensenyaments de règim especial s'organitzen per famílies. Per una banda, tindríem els artístics, sí? Que són acumulatius, és a dir, des de petita jo puc haver fet dansa i acabar dedicant-m'hi de per vida com una professió. Va? Els arts escèniques i, finalment, les arts plàstiques del disseny, que aquí a Andara doncs, tenim el privilegi de tenir una escola d'art que ens ofereixen aquests tipus d'estudis. Els esportius, tant de grau mitjà com de grau superior, i finalment els artístics superiors, que serien els màsters i postgraus de la universitat. Coses importants que us heu de portar cap a casa vostra. La primera, novetat. Aquest any, els alumnes que volen anar a fer cicles formatius de grau mitjà tenen un únic període que es divideix en dues fases de preinscripció. La primera seria del 20 al 26 d'abril, després us passaré la presentació, Ramon. El primer període seria del 20 al 26 d'abril, que seria per tots aquests alumnes que estan acabant quart d'ESO i ja saben que volen anar a fer un cicle, aquests són els primers a triar, i després hi hauria una segona fase d'admissió, que és per la resta de l'alumnat, que seria del 17 al 23 de maig. Batxillerat, cicles formatius d'arts plàstiques i disseny, després ensenyaments esportius i PFEIs, programes de formació i inserció. No oblideu, perquè això ens ha passat alguna vegada, de fer la preinscripció i després no fer la matrícula. Sí? Fer la preinscripció no vol dir estar matriculats. Alerta. Anem seguint les fases i tinguem present, sobretot, que hem d'emplenar totes les opcions. Quan dic emplenar totes les opcions, vol dir que si jo tinc clar que vull anar a fer un cicle formatiu de grau superior de tècnica d'integració social, no em quedi només amb l'única opció, a Lleida, per exemple, sinó que fiqui diferents centres i pestanya. Miro si ho fan al matí, m'apunto al matí. Miro si ho fan a la tarda, m'apunto a la tarda. Miro si és centre privat, perdó, concertat, o és públic, perquè això també ens ha passat que ens han donat directament el cicle formatiu amb una concertada, que bé, hem entrat molt ràpid i després ens hem adonat que era concertat i s'havia de pagar.
El que us deia, no? Omplir totes les sol·licituds, si hi ha 10 places les omplo totes, no me'n deixo cap. I, atenció, quina és la documentació que necessitarem? DNI o NIE al dia. No el portem caducat. El RAC. El RAC és el número d'identificació dels alumnes. Val? Cada alumne té un número d'identificació. Que aquest el podeu trobar, els centres el facilitaran i quan haveu de fer la inscripció, perdó, la preinscripció, també el trobareu quan poseu el vostre DNI com a mares i pares. Val? I finalment la targeta sanitària, també l'hem de tenir. I m'he deixat, si sou família numerosa, també tenir aquesta documentació punt. Perquè quan fas la preinscripció, a vegades expira la sessió. Llavors és quan ens ataca, els nervis, quan és l'últim dia i dius, em falta aquesta documentació. Val, us he posat també webs d'interès. Us he posat testos, perquè a vegades pot ser que no tinguem molt clar quin és el nostre itinerari i fer un test ens acaba doncs, ajudant a decantar-nos cap a un costat o cap a l'altre. Dir-vos que els testos ens han de complementar. Mai han de ser decisius, perquè em trobo joves que et diuen mira, he fet aquest test i m'ha sortit això. Stop. Què és el que t'agrada? Perquè un test a vegades no és prou, no afina prou. Després us he posat també el canal universitari, sí? Què puc fer si sóc estudiant de batxillerat, que és el que he de tenir en compte per accedir a la universitat, si sóc estudiant de cicles formatius, de quart d'ESO o alumne amb necessitats educatives especials. I una novetat recent d'aquesta setmana és que ja han sortit les beques de postobligatoris. Si cliqueu aquí dins, entrareu a la resolució i veureu doncs, totes les novetats de quan s'ha de fer aquesta beca i què s'ha de tenir en compte. I ja acabem, ja acabem. Mireu, fins ara hem estat tota l'estona parlant del mapa general del sistema educatiu, Departament d'Educació. Ara ens endinsarem 4 diapositives i acabem amb tot el que seria els certificats de professionalitat. Sí? Els certificats de professionalitat ara es comencen a donar en el context educatiu. Aquí, per exemple, al Costa Freda s'està fent un certificat professional de nivell 3. ¿Vale? Els certificats de professionalitat són documents oficials que ens permeten, si volem sortir a l'estranger, acreditar que estem formats professionalment i tenim les habilitats per ocupar un lloc de treball. ¿Vale? Els certificats professionals tenen una cosa bona també, que són de menys durada, és a dir, en un cicle formatiu m'hi poso 2 anys. Amb un certificat professional, amb 5-7 mesos, depèn del nivell, puc acreditar una professió i ocupar una feina. Va? Tots els certificats de professionalitat inclouen un mòdul de formació de pràctiques, és a dir, hi ha un temps que estic aprenent i després me'n vaig a posar a la pràctica allò que he après. I aquests serien els que s'estan fent actualment. Aquest seria el de New School, sí? De la New School. N'hi hauria de 3 nivells, ara explicarem què és cada nivell. Aquest seria de la Solana, fixeu-vos que va adreçat a persones entre 16 i 29 anys que després volen incorporar-se al món laboral i fan un certificat professional de nivell 1. Aquí hi hauria 3 nivells i ara explicarem què vol dir cada nivell. Perquè us he posat, m'he deixat aquí, noves oportunitats. També ofereix certificats professionals. És un programa gratuït adreçat també a joves de 16 a 24 anys que no estan estudiant ni tampoc estan treballant. L'únic que hem d'estar és a garantia juvenil, inscrits a garantia juvenil, i això doncs, vas al SOC i posen la garantia juvenil. I doncs, a través de l'obtenció d'aquest certificat professional, després ja es poden incorporar a una feina. Aquí us he posat una mica el catàleg integrat de qualificacions, perquè els certificats professionals es classifiquen en 3 nivells. Val? Un primer nivell seria més o menys equivaldria a tot aquell alumnat que estaria fent un PFI, és a dir, que no té l'ESO. Jo, sense tenir l'ESO, podria anar amb un certificat professional de nivell 1, passant a un de nivell 2, que equivaldria més o menys a un cicle formatiu de grau mitjà, i finalment passant a un de nivell 3. Té una cosa bona els certificats professionals, i és que si jo faig un certificat professional de nivell 2 i després vull anar a fer un cicle formatiu, posem per exemple, estic fent
espero el certificat professional de cuina i rebosteria. I després jo tinc molt clar que aquest any, estava en batxillerat i no encaixava, m'he anat a fer un certificat professional al mes de febrer, i després sé que vull fer la preinscripció a un centre informatiu de grau mig. Puc anar-hi? Sí. I a més, algunes unitats de competència d'aquests certificats professionals em seran convalidats amb un cicle formatiu de grau mitjà. Val? Val. Recursos útils que m'agradaria que us emportéssiu a casa. Aquest any, com riu el Jordi, aquest any, des del Pla Educatiu d'Entorn, han fet una guia de recursos i suport a l'educació. Amb aquesta guia, que justament farem la presentació demà, fins ara s'ha estat gestant i demà doncs sortirà per veure la llum, doncs hi trobareu recollits doncs, tots els recursos a nivell ocupacional, certificats professionals, tots els centres educatius que tenim aquí a Tàrrega, des de llars d'infants fins a estudis postobligatoris, i també recursos d'emprenedoria. Això és important, d'emprenedoria no us n'he parlat, l'any que ve us en parlaré de l'emprenedoria. I finalment, a la part del final, que és una ampliació, trobareu classificats per categories doncs, totes aquelles activitats que podem fer fora del nostre àmbit lectiu. Fixeu-vos quina guia més rica tenim aquí a Tàrrega. I ara doncs, ja acabo convidant-vos a que aquests propers dies, dimecres demà 16, dijous 17 i 18, vingueu a la fira. Una fira que hem preparat amb molta, molta il·lusió i que podeu venir totes i tots. És a dir, no només està pensada per a l'alumnat que està fent la transició cap a postobligatoris, sinó que està pensada per tots vosaltres. Sí? Fixeu-vos, demà al Teatre Ateneu, que és el dia que comencem, començarem amb una taula redona sobre el batxillerat i allà aprofundirem una mica més sobre quin és el perfil d'alumnat que acaba anant cap a un batxillerat. Després farem la presentació de la guia que us acabava ensenyant. Sí? Us donarem el codi QR perquè pugueu descarregar-la i tenir-la disponible al vostre mòbil. I finalment farem una inauguració institucional. Hi haurà el Claudi Vidal, la Maria Jesús Marbà del Soc i l'alcaldessa, la Maria Alba Bismarck. I acabarem amb una conferència, sí? Que és l'orientació professional en una societat líquida o gaseosa, sí? Que en aquest cas ens el farà Juan Francisco de la Fuentes, que a vegades em costa que Juan Francisco de la Fuente. Aleshores, el dijous tenim pensat que hi hagin estants aquí al nostre voltant, estants de les diferents famílies professionals, dels centres que tenim aquí a Tàrrega, i també podreu gaudir dels diferents tastets. S'han preparat uns tastets perquè vosaltres pugueu veure què es fa amb aquella família professional. I un espai d'inspiració, un espai d'experiències. Com podreu gaudir, no us ho explico, molt més que piqueu. També es farà una xerrada sobre la doble titulació de l'Escola d'Art d'Ondara. Coneixerem l'AFP Dual, que avui no us n'he parlat, però és el futur, l'AFP Dual. I per la tarda hi ha un taller que es construïm el nou camí, que es farà aquí també a l'Espai Joventut, i un taller d'accés a la universitat, FACS. Què és el que necessito jo? Què és el kit bàsic que jo necessito per accedir a la universitat? I acabaria el divendres, més de caire ocupacional, amb un speed dating, el de les cites ràpides. Sí? Hi haurà 10 empreses que ens vindran aquí a fer aquesta dinàmica, que es diu speed dating, i acabarem amb un taller que és introducció al model cooperatiu i economia solidària. Si voleu venir, us heu d'inscriure, veieu que us han posat aquestes rodonetes claves, doncs clicant, accedireu a la web de tàrrega.cat/fet i ens encantaria veure-us per aquí. I ja està, moltes gràcies, espero que hagi estat lleuger i que us hagi agradat. Si voleu i us la puc ajudar a resoldre, doncs ara és el moment. Sí. En quins centres es fa el cicle formatiu de grau bàsic? Doncs mira, el cicle formatiu de grau bàsic ara s'està fent a Cervera. Només a Cervera. Sí.
No, sortit encara, el que et deia, no? La resolució encara no ha sortit, està pendent de sortir de quins seran els centres que acabaran oferint aquest cicle formatiu de grau bàsic. A nivell de Lleida, a nivell de Catalunya, perquè la tria educativa és tot Catalunya. No se sap. Tu estàs al dia, eh? La doble titulació. Clar, penseu que ara és... bueno, segurament ho heu sentit, no? Que hi ha gent que està fent vaga, que hi ha professors que... Sí, eh? Doncs és una època de canvis. I quan parlem de canvis a nivell curricular, sí? Ens situem a ESO i a primària, fins i tot, però també canvis a nivell d'oferta educativa. Hi ha algunes coses que encara no s'han acabat de resoldre, com perquè jo avui us asseguri 100% de que seran així. Començant pel batxillerat i acabant per la pregunta que em comentaves tu, no? De on es farien aquests cicles formatius de grau bàsic. Per tant, us diria que estem en un temps una mica inestable. Però bueno, jo sempre dic plena confiança amb els professors i professores que estan als centres, perquè sempre doncs han donat la millor versió d'ells mateixos i tenim una educació de molta qualitat. És a dir, que hem d'estar tranquil·les amb això. Digues. Sí, per entrar a l'accés a la universitat hi ha un tant per cent de places reservades i, òbviament, doncs el que té més nota doncs tria primer que el que en té menys. Però hi ha un tant per cent de places reservades. Jo no us els he donat, els tants per cent, però hi són. Tu creus que és millor acabar la xilena a la universitat, acabar la xilena superior i després a la universitat? Clar, fixa't. Clar, abans he comentat que els cicles formatius tenen una cosa bona, que és que són professionalitzadors. El batxillerat és una acreditació que em permet accedir a la universitat o un cicle formatiu de grau superior. No et puc acabar de respondre aquesta pregunta perquè es depèn dels interessos que tingui l'alumne, perquè a vegades, si té molt clar que és el que li agrada i ja situa en el cicle formatiu de grau superior, jo li diria que fes aquest cicle formatiu de grau superior i que si té el batxillerat fet, faci igualment la selectivitat, perquè et conserva la nota durant 2 anys. Vale? No et puc respondre aquesta pregunta. Fixa't que abans t'he dit això, que són professionalitzadors els cicles. El que sí que et puc dir, perquè això ho van explicar a la Cambra de Comerç i veig que és així, el nostre entorn ho demostra que és així, que és que els empresaris, les empresàries del nostre entorn, quan han de fer una selecció de quin és el perfil de la persona més idònia perquè vingui a la seva empresa, tenen en compte, a part de quines competències transversals pugui tenir, si ha tingut contacte en el món laboral. I això s'agraeix, és a dir, una persona que ha tingut contacte en el món laboral, sigui a través d'un cicle formatiu o sigui a través d'un certificat professional. Doncs ens ajuden a veure com és aquella persona, no? A veure si sap el que s'ha de treballar. És així. Val? Com? Ah, sí. Val. Mira, el meu company Eric em diu que us hem passat al vostre correu electrònic un qüestionari on vosaltres valorareu si tot això que us he explicat i després el power que us ho enviaré, us ha estat útil, si us ha agradat, si teniu ganes de repetir un altre dia. I... Ah, vale. Però això estaria bé que són els instituts explicats, també, perquè després hi ha una altra cosa que és que jo he de posar al batxiller, quan abans de fer el batxiller ens ho ha posat. La sentiu? Doncs agafa el micro. Hi ha una cosa que abans de fer batxiller els alumnes, els apreta molt amb les ponderacions. I és tant, encara molt, abans de començar el batxiller, la nota que treureu, perquè necessiteu la nota, perquè necessiteu la nota. Més que no pas, a vegades penses, hosti, sembla que no m'ho hem d'aprendre, sinó anar a saber la nota exactament que s'ha de fer.
Jo trobo que això també es desengreixaria als alumnes, perquè els instituts, jo he vist que els aprenen molt amb això del batxiller. L'objectiu és la nota. Hi ha una pressió, que dius, per favor, és possible. Que l'objectiu és la nota final. I llavors nosaltres, jo recordo que vam fer una reunió i hi va haver un pare que va dir, home, però i el que vendran? I dir, em fa la nota. Saps? Sí, sí, sí. I llavors, crec que això els desengreixaria amb ells també. És a dir, podeu fer un cicle superior, podeu, saps? Estaria bé de fer uns instituts. Perquè els instituts també, segons m'han parlat alguns, bueno, gent que he parlat jo, tampoc no encaren gaire bé cap al cicle mitjà. I si els encara no els expliquen, els falta molta informació als nens, quan acaben d'ESO. Per això molts fan el batxiller, pot ser equivocant-se. Però crec que és important el fet que reconeguin que això és així, que els cicles formatius comencen a tenir més prestigi del que tenien abans, perquè abans, fixeu-vos que el que de cometes no servia per estudiar era un cicle formatiu, i el que sí que servia per estudiar és anar a fer batxillerat. Jo vull pensar que ara ja no és així, no, que quan es fa una bona orientació no hauria d'anar així. És que nosaltres som els pares que fem això. Sí. Els professors, sí, clar, sí, sempre no ens fan batxiller també. Però això a vegades és un error, eh? És un error. És un error perquè tenir molts alumnes que vagin a fer el batxillerat i no l'acabin, tampoc ho deixa amb una bona imatge, que és el centre. Sí? Perquè igual comencem 25 fent un batxillerat i després n'acaben 4 o 5. No han fet una bona orientació. Teniu alguna altra pregunta? No? Doncs espero que us hagi agradat i ens veiem a la fira. Espero que ens puguem veure a la fira. Sí, ja és hora que ens tenim. Jo és que he perdut la noció del temps, us he de dir. He estat molt a gust.